m'acompanyen dos senyors que no sé si van veure passar l'asteroide, jo crec que estaven fent altres coses. Sí, però vam veure. No el van reconèixer, no? No, en aquella hora estàvem en un congrés. Molt bé, doncs el Cosme García i el Xema Soler són avui amb nosaltres per parlar d'una activitat que van fer ahir una mica per donar pas a les jornades culturals de la Casa d'Andalusia, unes jornades que duraran fins al dia 3 de març i ja els coneixen sobradament perquè són persones conegudes en l'àmbit de la comunicació, en l'àmbit de la màgia i de la política, el Xema, tot i que també va fer els seus pinillos a la comunicació. Jo vaig començar a la comunicació, em vaig tirar 15 anys, quasi, al món de la ràdio. És a dir, jo la primera crònica escrita la vaig fer pel diari La Mañana, a l'any 76, si malament no recordo, 77. És a dir, a partir d'aleshores... Imagineu-vos que queda lluny, això, eh? No, però és que l'any passat celebraves, però, 25 anys... Però 25 anys d'artista. D'artista, no, Des que vaig deixar... Els últims anys que vaig estar de locutor de ràdio va ser de subdirector a la cadena 13, Ràdio Terraferma, i aleshores ja combinava, ja començava a fer-lo d'artista. Aleshores, l'any passat celebràvem els 25 anys d'artista. Una mica el motiu d'aquestes conferències que fem amb la Federació de Cases Regionals és per celebrar aquests 25 anys i per celebrar també un aniversari de la Confederació, que fa exactament també... si complia anys o alguna història. La conferència que es va fer ahir va ser un col·loqui, una mostra, sobretot un taller també interessant, no? Plen d'anècdotes, d'acudits, de tota aquesta trajectòria d'aquests dos monstres, entre cometes, que ens acompanyen avui, eh? S'ha quedat una mica així, eh? Semblàvem al Marraco de Lleida. Molt bé. Escolteu, i que no us agrada gens parlar, eh? Ningú dels dos. Jo de moment he estat callat. No, ja m'ha estranyat. I em diran a casa, que raro que no tallem. No es troba bé, diran, no es troba bé. Està malalt, el Cosme. No, tot això va sorgir amb en Xema. Jo sempre hi dic Josep Maria i s'enfada, però era Cosme en Xema. Això és com nos dèiem artísticament. Per cert, porto alguna targeta d'aquestes que encara he trobat per casa. He trobat per casa que signàvem. Sí, teníem clubs de fans. Mira que som lletjos els dos, però teníem clubs de fans. I llavors ho vaig fer servir ahir, només amb una fan que em quedava per allà. I aquesta és la famosa foto que teníem. Mira si ha canviat les coses. Mireu el Cosme amb aquesta imatge, no sé si s'apreciarà bé. Llàstima perquè teníem dos. Estàvem una que eren individuals i després havia una conjunta. I era quan anàvem a presentar a Los Pecos, a la Rocío Jurado, al Salsigui, a la Rocío Durcal, al Salsigui... Bueno, és que molts s'han palmat, no? Al Julio Iglesias moltíssimes vegades, com he dit, a Los Pecos, al Leigh Garrett... O sigui, gent d'aquell moment. És que si comencéssim amb les anècdotes, amb tota aquesta quantitat de gent interessant que heu conegut... Jo continuo mantenint relacions, i ell també. Jo ara fa 40 anys de ràdio, aquest any jo faré algun espectacle, algunes coses que farem, amb el qual hi haurà un espectacle de gent que jo he col·laborat i ells han col·laborat amb mi a la ràdio a Lleida. Un altre serà a nivell nacional, amb el qual tenim amics comuns, amb Manolo Rollo, artistes com el Javi dels Pecos, Betty Misiego, que és bona amiga meva, bueno, una sèrie d'aquesta gent. I després vull fer una publicació amb tota aquesta gent que ha anat passant per Lleida. Perquè nosaltres hem viscut, jo explico una vegada en una entrevista que em fa una anècdota que la vaig explicar ahir, i va ser que quan anàvem a presentar artistes a les discoteques, moltes discoteques, fèiem molts carnavals, ens guanyàvem molt bé la vida en aquell moment, no? Nosaltres ja fem servir els sobres, no? Perquè es partíem el que ens donava era un sobre. I era en blanc o en negre, el sobre? Ah, no hem mirat mai, això no ho miràvem. Perquè com ens l'havíem guanyat amb l'esforç... Nosaltres miràvem el que hi havia dins del sobre. El color del sobre no l'havíem mirat mai. Nosaltres ens fixàvem en el de dins. No, llavors... No, com que deien també que el Julio Iglesias, doncs alguns dels sobres eren amb negre. Jo tinc que dir que Julio Iglesias és una molt bona persona. No entrem en detalls. No entrem en detalls. Fa molts anys i no ens en No entrem en detalls, però si veieu Julio Iglesias, dieu-li que es passi pel plató del nostre programa un dia. Ja t'ho portaré un dia, no et preocupis. Ja sé que t'agraden els artistes, no et preocupis. Haurem d'esperar una mica, no? Però bé. No, doncs allò va ser que, bueno, amb un artista que es de Javier, en aquell moment, Javier o Jimmy, no? Javier Castro. Javier Castro, efectivament, que era roset, molt guapo, doncs l'havien portat a una discoteca, i mentre ell portava el cotxe que condueix, jo no he conduït mai. La corbata, no, això era el Jimmy. El Jimmy, no? Sí, el Jimmy. Llavors, quan treien d'una discoteca, em sembla que el Candice Garden, de Tàrrega, ell conduïa, me va dir que, oi, protegeix-lo. Sí, ho vaig ficar al cotxe, i una vegada que ho vaig ficar, jo anava a tirar cap a l'altre, tanca la porta ell de davant, m'enganxa la corbata, ell anar tirant cap endavant, i jo la corbata corrent al cantó del cotxe, a fora del cotxe, i el cotxe que ja va engegar, i aquest que no sabia que ja m'havia quedat fora, i la corbata és la que anava tirant del Cosme. Carai, ens haguéssim pogut quedar fàcilment sense Cosme, i què va parar? Es va detenir el cotxe, no? Aquests artistes arrastraven moltes fans, no? Aleshores,
jo vaig anar a buscar el cotxe, jo sembla que portava un 127 vermell. Sí, i tant, i tant. I ella es va quedar amb l'artista, i va pujar i va fer així, i jo, bum, va tancar, es va enganxar la corbata, i llavors jo vaig engegar i ella amb la corbata enganxada, crac, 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 corrent allí, jo me'n recordo com si fos ara. Moltes anècdotes, i tindre que dormir amb els artistes quan diuen que es guanyen també la vida. Recordaràs els 46 de Radio Juventud de Zaragoza. Vam estar a la víspera que van cremar el Corona de Aragón, perquè havia la Collares, la Carmen Polo de Franco, i nosaltres vam estar el dia d'abans. Havia a la primera planta una piscina, a la qual estava Maria Beranes i el Víctor i Anna, que era molt sèrio el Víctor, i estàvem tots junts. I potser en un llit tenien que dormir 6 o 7 persones per pagar vells habitacions. O sigui que nosaltres hem estat amb artistes dormint i compartint un llit, però d'allò de cansats que estàvem i no obteníem per pagar més diners, perquè era de gratis. Jo ja no sé si és perquè no podíeu pagar o perquè volíeu dormir tots junts. No, érem una família, érem amics. Pensem que també el nivell de popularitat que tenien aquests artistes que nosaltres estem parlant ara no era el nivell de popularitat que després amb els anys han anat tenint. I jo me'n recordo que hi va haver gent que tots han començat d'alguna manera. Jo me'n recordo que del Julio Iglesias, la CBS, quan el va fitxar, que estava en Colòmbia, li va pagar 3 milions de pessetes, que era una quantitat irrisòria, perquè el Julio Iglesias era un artista, era un jugador de futbol, que el van ficar a Eurovisió i tal, però no acabava... La CBS va veure que allí hi havia un potencial i va dir, voleu el traspàs? I es va pagar. I després, bum, és quan va fer el boom i van fer llançament internacional, no? Clar, però ara ha canviat. Aquests artistes que vosaltres, molts d'aquests, vau conèixer potser en etapes primerenques, no? I quan encara no hi havia aquest boom de fans que poden tenir ara, han canviat molt aquests artistes? No. Respecte a vosaltres, és a dir... No, al contrari. Jo crec que s'han familiaritzat més i volen recuperar amb aquelles persones que ells van començar. Jo et puc dir exemples de persones que... l'Emilio José, per exemple, o compositors, amb el Moncho, que ho recordaré tota la vida. El Luis Aguilé, que va estar molt temps amb ell, amb espectacles que ell va fer. Nosaltres amb aquestes persones mantenim una gran relació. Jo cada any, com tu saps, i reps... Però Luis Aguilé ja no, eh? No, clar. No, podríeu tindre una mèdium, però vaja. Després vam tindre l'oportunitat... És a dir, molts dels artistes que aleshores vam apoyar a la ràdio, tant ell com jo, després ens hem trobat que potser hem anat amb un espectacle de revista o de varietats que han anat de figures, ells. Llavors hem coincidit, Manolo Royo... Som íntims amics. Però després jo vaig coincidir anant amb el seu espectacle, que vol dir, hosti, per què fas aquí? Vull dir que era... I aleshores això, vulguis o no vulguis, vull dir, te'n recordes d'aquelles persones que al seu dia, doncs... Tenim imatges. Jo crec que tenim un vídeo que havíem preparat on hi ha imatges de... Ah, sí? Sí, amb gent... Deuen ser fotos molt antigues i estaven molt lletjos, jo amb mostatxo, ulleres molt graduades. Bueno, eren els dos gorditos, eren com Marce i Chema, podria ser Chanchevi. Havia parelles que estaven molt ben conjuntades. La veritat és que es tenien molta estima. Jo he continuat amb el món de la comunicació, a la ràdio, ell ha continuat amb el món de l'espectacle i sempre hem mantingut una perfecta sintonia. Alguns, ell fins i tot se dedica a la política i jo em dedico a criticar els polítics i per tant sempre han tingut molt bon rotllo. Jo si hi ha una cosa que l'Ajuntament fa malament, pressupost que li donaré canya. No, i a més del Partit Popular, que els critica més gent potser que amb uns altres, no? Per tant, doncs... En aquest moment deuen d'estar veient a la televisió. No és el mateix, això que deien del club de fans que venia darrere vostre, ara venen darrere però amb un altre sentit, eh? Hi ha una base i unes tècniques que jo a vegades, quan he de fer una intervenció en un mitjà, en algun lloc públic, doncs jo me n'en recordo i penso, dic, però això és el mateix que jo feia fa 40 anys quan em preparava els programes de ràdio, el que passa, modificat, adaptat, i mira, aquí tenim unes imatges... Qui és aquest? De l'època. Mira, aquest és el carnet de la Mañana, de quan jo vaig començar en aquesta casa, que era l'any... no veig l'any. Però el va firmar un director que va... Emilio Rey. Sí. Això és un tros de l'audiovisual que passem a la conferència que vam passar ahir. Exacte. Antena Música. Bueno, aquests són els programes, es deia el programa Antena Musical, i et puc dir que ells tenien fans. Mira, aquí és... Nosaltres vam arribar a tindre... Carai, quin duet, eh? Nosaltres vam arribar a tindre més de 2.000 i escaig fans de Tàrrega, de Cervera. Jo he d'explicar una anècdota que si no ho sento estic a televisió, de qual m'estimo molt. Mira, la foto, aquesta és aquesta foto. La seva esposa era una fan nostra, que ens acompanyava a tot arreu, i al final... Què dius? Es va enamorar del Josep Maria Soler Solà i es van casar. Però va ser una fan nostra, ens venia a veure totes les actuacions, era d'un poble al cantó d'Agramunt, i era una fan nostra, i a través d'una fan el Josep Maria es va casar amb una fan nostra. Que bo, doncs aquest ha sigut el major èxit de la teva carrera, segurament, no? Sí, bueno, a veure, jo penso que n'hi ha... Sentim un mòbil per aquí, eh? No sé si algú de vosaltres porta el mòbil engegat, eh? Jo no, perquè no el porto. Ha arribat un missatge aquí, ens estan dient. Em diu que l'apaguis, home, que... No, sí, no tinc apagat, eh?
D'èxits n'hi ha hagut molts. El que passa que, a veure, i moltes vegades nosaltres tampoc ens... Jo penso que el pitjor que li pot passar a una persona que viu del públic és que comenci a recolzar-se molt amb el seu èxit. Quines pintes, eh? Sí. Nosaltres, jo almenys sempre m'he mirat a veure les coses que no hem fet bé com les podíem millorar. Els èxits tampoc no hem donat massa importància. Home, aquí vam fer... Això és de Saragossa, lo de l'hotel, lo dels 46 RJ, era la foto Sí, aquí vam fer una cosa i una trobada que vam fer la Mañana i quines noies, que coneixíeu aquí. Vam portar la Norma Duval, la Mañana, i llavors estava jo a Ràdio Popular, i la vam portar amb el Paquito Rodríguez, que era el cap de publicitat d'aquesta casa, i la vam portar a les bases del Picat. Per tant, a la Norma Mira, aquí amb el Julio Iglesias, Sí. Moreno com sempre, ell. Sí, Moreno de la Fe. Aquesta era molt simpàtica, també. Bueno, havia molta gent amb la qual manteníem moltíssimes bones relacions. Amb l'Albano i la Romina Power, que ella tenia un caràcter, és veritat que tenia un caràcter molt fort, i ell també, no? I aquests, bueno, els vam compartir moltíssimes vegades. Després vam aconseguir un objectiu. Jo tenia il·lusió, sabia que l'anterior alcalde, Antoni Ciurana, li agradava molt de Portau, i tenia el Pere Lloguero de president de la Comissió de Festes, i mai van aconseguir Portau. Jo vaig fer una gestió i vam aconseguir, quan va entrar en aquell moment, el poc temps que va estar el Manel Arònic, i amb aquella comissió de festes que jo estava, va vindre a actuar el Bano i Romina Power a la Festa Major de Lleida. Carai, sí. Ara ja veieu d'on surt aquest binomi o aquesta unió d'humorista i comunicador, de presentador, que de fet els dos havíeu compartit professió d'alguna manera, no? Però la cosa ve de lluny, ho hem anat coneixent una mica. Heu madurat junts, Vam començar al teatre. Ens vam conèixer pràcticament fent... Un teatre amateur. Sí, fent teatre amateur. Els pastorets... No, pastorets i de tot fèiem. Bueno, però tu feies els pastorets, el Folqui Torres i els del Millà. I després ja vam començar a la ràdio. El que passa és que després a la ràdio ell va passar cap a la Copa, jo vaig passar aquí anys després a la cadena 13. Ell s'ha dedicat més a activitats d'índole... No, de voluntariat. Jo m'he dedicat més al camp artístic, cap a l'humor, la màgia... Bueno, primer va ser la màgia, després va ser l'humor. Però jo me'n recordo que quan sortíem a presentar la gent rien. Diem coses sèries i la gent ria. Tu digues per què? És perquè la vedet que havia de sortir no havia arribat i ens deia expliqueu 4 acudits als pobles. El que passa és que ha canviat molt també la manera de fer humor, de l'època que esteu parlant, aquesta època de les vedets on realment tenien la seva importància dins de la societat. I ara això, aquest tipus d'humor, què ha canviat bastant, no? L'humor continua sent l'humor. El que passa que s'ha de saber, igual que totes les coses... Ara és un humor més irònic, potser, no és aquest humor més fàcil que hi havia abans. Hi ha humor, per exemple, el Manolo Royo no és humorista, és un actor que fa humor. Això és molt diferent. Després n'hi ha d'aprofitats que expliquen xistes, perquè, per exemple, el Xavi Deltell, que és un bon amic meu i que va estar també treballant a nosaltres... I va estar a la ràdio també molt temps, Sí, va treballar a la COPE a nosaltres, després va anar a la cadena catalana. La veritat és que ell no és humorista. Senzillament fer una petita col·laboració que es deia El senyor Sinofós. Sí, exacte. El senyor Sinofós, i feia totes les parts són bones. No, però jo me'n recordo que vaig coincidir amb el Deltell quan jo estava a la cadena SER i ell estava a cadena Dial, i sempre feia bromes. Sempre estava fent bromes, Però no cal que faci res. I et feia bromes per telèfon, et feia bromes en directe, i era una costumia que, bueno, vaja, jo ho vaig conèixer així, no? Hi ha persones que no són humoristes, o hi ha cuentaxistes també, perquè hi ha persones que li paguen per fer això. En Xem això ho va aprendre, jo crec, quan va fer espectacles, que ens feien fer algun acudit i tal, i després que ha tingut molt bons amics humoristes. Ell ha tingut molts amics humoristes i això li deu de veure. Jo veia que la gent... Jo sortia a fer una cosa en sèrio i la gent rient. I van ser els Calatrava, els que un dia em van agafar i em van dir... El Paco i el Manol em van dir, escolta, tu tens... Jo feia màgia, feia de presentador, i sempre sortia i la gent em va dir, tu t'has de preparar per fer d'humorista, que tu tens vist còmica i potser van ser els que m'han despertat. El cert és que acte seguit ja vaig participar en uns programes de Telecinco, que era un concurs com el Tu sí que vales, però d'aquella època. L'he vist. I vaig quedar finalista. Remenant per internet. I després vaig presentar un concurs nacional d'humoristes i vaig guanyar. Que llavors eren, el que ara serien 6.000 euros, 1 milió de pessetes. Déu-n'hi-do. Que eren calés, tu. El primer cotxe que et vas comprar? No, però el primer cotxe eren 850. Amb 6.000 euros et compraves molt més, aleshores. I aleshores ja va ser quan em vaig dir, bueno, combinarem les dues coses, o farem les dues coses a gust del client. I el cert és que, vull dir, per mi, un joc de màgia el pot fer qualsevol. Ara, que et diré una cosa que segurament estarà pensant molta gent que ens està mirant, i no t'ho prenguis malament. Però té nassos que sent humorista et dediquis a la política. Això
de nassos, perquè dius, és que tot menys riure, eh? És un accident. Més Ara aviat, t'explicaré tot el contrari. T'explicaré una cosa que forma part del guió del show o de la conferència que fem, que ell sempre m'ho fa explicar. Jo sempre dic el mateix. Mira, per dedicar-se a la política o per dedicar-se a ser artista, humorista, es necessiten 3 factors fonamentals. S'ha de tenir facilitat de paraula. Jo tinc molta facilitat de paraula. I per ser artista o per ser polític es necessita tenir molta cara. Jo tinc molta cara. I s'ha de ser molt intel·ligent. I jo tinc molta cara. Bàsicament que s'ha de tindre més cara que res, pel que veiem. És una mica un gag, però vull dir, si tu analitzes... Ell a la política jo crec que, entre cometes, és un accident. Com un accident? És un accident. Tampoc és un accident. Ell mai a la vida penso que es pensés que seria regidor de l'Ajuntament de Lleida, ell és balaguerí, i quan, de la Noguera, per supost, i quan va... Jo tenia que retransmetre les eleccions, aquell dia per l'emissora, i al migdia jo tenia informació directament des del banc de dades, i ahí tenia les primeres enquestes. I li vaig trucar i dic, estava fent una gala el dia de les eleccions. Estava fent una gala i diu, estic fent una comunió, em vas dir, no sé quin puesto. No, un aniversari de 50 anys que s'havien casat. Cap allà dalt a Vic o per allà dalt. Dic que hauria esdevingut d'urgent perquè em sembla que surt regidor. I anava de 6 del Partit Popular. De 5. Dic, increïble que surti. Increïble que surti. No van sortir 5, van sortir 6. Però no s'ho creia que podia sortir de regidor. Estar de regidor a l'Ajuntament de Lleida, la veritat, penso que disfruta molt. No es pensava mai que un ajuntament seria com és. És diferent, vist des de fora és diferent. A veure, jo penso que jo quan em van plantejar per anar de... Jo havia d'anar de número 2 o número 3 a Benavent de Segrià. Jo havia anat ja a la llista de Benavent de Segrià. I em van plantejar d'anar a la llista de Lleida. Jo sabia que podia sortir o no podia sortir. Estava amb allò, al punt aquell de que si surts o no surts, bueno, però vull dir, et fas a la idea, vull dir, has d'assumir la realitat. Jo no me n'arrepenteixo d'estar a l'Ajuntament de Lleida. Jo crec que el que hauries de fer és un joc de mans. Sí, no parlem de política, perquè si no, potser hauré de fer preguntes una mica impertinents, eh? Per tant, escolteu una cosa, perquè els mags tenen molts secrets, no? Sempre, clar, viviu del secret una mica, no? Ahir em vau descobrir molts de secrets, perquè jo crec que una mica la gràcia era que el públic aprengués a fer màgia, no? Hi ha una cosa important. Va, ensenyeu-me alguna cosa, va, que ens hem d'acomiadar. Si no, no tenim temps per la resta de convidats. Vam ensenyar ahir, igual que les altres conferències que hem fet, tota una sèrie de jocs que la gent pugui fer a casa seva. Clar, hi ha coses que jo faig a l'escenari però que són sumament complicades, que necessiten molt assaig. Llavors, això, un mocador. Això és un mocador normal i corrent. Una pulsera... No és per mocar, eh? A veure, fotis. Una pulsera... Normal i corrent, però una mica dicharachero, eh? És que va ser la Casa Andalucía, eh? Exacte. I aleshores, vull dir, això a casa ho té tothom. I aleshores agafem i fem un nus aquí. Això se pot donar a examinar tot, la corda, el mocador i tal. Això allí, a la conferència, ho vam fer amb un aro molt gran. Agafem i fem un nus, vull dir, sense cap problema. És a dir, ara, si sense trencar el nus, o desfer el nus o trencar la pulsera, no podríem treure la corda. És a dir, això està clar, no? Aleshores, què fem amb el mocador? Ho tapem així, i ara tu agafes la punta d'una corda, agafa tu l'altra punta, i ara, és a dir, ara, no estireu, no estireu. És a dir, ara, si no trenqués amb la pulsera o no podríem treure, no? I fem així, i clar, automàticament això surt. On està la trampa? La trampa és tan senzilla. Llavors això ho vesteixes i fa un efecte impressionant, però això no és complicat. Als mags no els agrada parlar de trampa. No, són una sèrie de trucs elaborats i preparats per poder fer aquest taller. Vull dir que no... Però és tan senzilla com fer un nus fals, que se'n diu. És a dir, passem el nus així. Això és un nus. I aleshores l'únic que fem, fixa-t'hi bé, si és senzill això, l'únic que jo faig per sota el mocador és això. Ai! Això has de fer a casa. Ja està. Has de fer a casa, això. Hem de practicar, eh? El que passa que, a veure, això ara quan ho saps dius, oh, allí quan Sí, sembla molt fàcil quan t'ho expliquen, eh? Clar, ja ho sabia. Però bueno, això jo ho he fet sense explicar el truc en un programa de televisió i la gent ha al·lucinat, eh? No, és que estaríem tota l'estona aquí, podríem allargar, jo crec que haguéssim pogut fer tranquil·lament tota l'hora i si comencem a explicar les batalletes que ens han quedat per explicar, quan tu vulguis tornem un altre dia. De veritat, un plaer. Quan el taller repetireu? Perquè aquest ja ens l'hem perdut. Doncs això depèn d'ell. En falta un, em sembla. No, mira, això ha sigut un conveni de les cases regionals, han passat per totes, i ara ens restaria la Casa de Castilla y León i la Casa de Cantàbria. Molt bé. A més, ja sabeu que les cases regionals estan obertes a tothom, eh? Tothom que vulgui venir. T'esperem a la Feria de l'Abril que arribi i te vestiré de faralai. Carai. Sí, quedaràs molt bé, perquè ets primeta, roseta, guapa, això quedaràs molt bé. Oi, que contenta m'acabes de fer. T'he de dedicar d'això, no? Dedica'm com una bona fan. Escolteu, que me'n vaig a publicitat.